del llibre Les dades obertes i la intel·ligència artificial, eines per a la igualtat de gènere. Soc en Jordi Foz, secretari de Transparència i Govern Obert. Com podeu veure, hi ha hagut una petita modificació al programa. El conseller, malauradament, per un imprevist, li ha estat impossible assistir a l'acte com hauria volgut i m'ha demanat que en lloc seu faci aquesta presentació. Dos dels objectius principals del govern obert són, d'una banda, subministrar el màxim d'informació a la ciutadania i, de l'altra, aconseguir i afavorir que la ciutadania, aprofitant aquesta informació, aprofitant aquestes dades, pugui participar en la presa de decisions, pugui implicar-se en la presa de decisions. I un dels reptes de les polítiques de govern obert, un dels reptes dels que ens dediquem al govern obert, és que quan diem ciutadania aconseguim que sigui tota la ciutadania. Tota la ciutadania la que tingui eines de participació i pugui participar efectivament i tota la ciutadania la que pugui accedir a la informació, que les polítiques de transparència afavoreixin a tota la ciutadania. I això, com sabeu molt dels que esteu aquí, no és un repte fàcil d'assolir. Els biaixos són molt importants i la capacitat de participar i la capacitat d'accedir a la informació i fins i tot la informació que se subministra té biaixos molt importants. I això, pel bon funcionament del govern obert i pel bon funcionament de la democràcia en general, és un problema cabdal. Per això, un dels reptes de la Secretaria de Transparència i Govern Obert és incorporar la perspectiva de gènere en els nostres projectes. Ho hem fet diverses vegades, n'esmentaré uns quants. Ara, d'aquí pocs dies, i impulsada per la Direcció General de Participació Ciutadana, es publicarà una guia de transversalització de les polítiques de gènere en totes les polítiques de participació, perquè amb la participació ciutadana hi ha biaixos molt importants que impossibiliten o dificulten l'igualtat des del punt de vista de gènere en les polítiques de participació ciutadana. Un altre exemple seria l'acord de govern pel qual es va aprovar l'estratègia de dades obertes de la Generalitat de Catalunya, en la qual establíem de forma obligatòria que quan s'elaboressin o es construïssin sistemes d'informació dels quals empengessin conjunt de dades, datasets, sempre que fos possible, s'incorporessin camps relatius al gènere, precisament per poder minimitzar aquest biaix i poder avaluar les polítiques públiques des del punt de vista del gènere, perquè en la informació que tindríem per avaluar-la, aquests camps estarien incorporats des d'un bon començament. Un tercer exemple és el volum que avui us presentem. És el volum 7è de la nostra col·lecció, Govern Obert, i és un volum coral amb la participació de 10 dones, totes elles expertes en aquest àmbit i que, com ja us he dit, porta per títol Les dades obertes i la intel·ligència artificial, eines per a la igualtat de gènere. Com us he dit, és el 7è volum, aquest llibre, el 7è volum d'aquesta col·lecció, que el que busca és, d'una banda, aconseguir diferents mirades plurals i diverses sobre una determinada matèria, perquè sabem que quan més plurals siguin les mirades, més coneixement adquirirem, i sobretot incorporar coneixement expert de fora que beneficia la ciutadania i beneficia també en el sector públic. El que havia estat conseller d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, el Raül Romeva, sempre deia en actes com aquest, i jo sempre ho repeteixo perquè crec que és una frase molt il·lustrativa i que explica molt bé projectes com aquest, que hi ha molt més coneixement fora de l'administració que dins de l'administració i que aquest coneixement que hi ha fora no el podem desaprofitar, no el podem perdre, si volem governar bé i si volem prendre les decisions més adequades. Per això hem buscat 10 persones que creiem que podien aportar molt des d'aquesta perspectiva i els hem demanat
mitjançant la fórmula d'entrevistes, que ens expliquin la seva visió sobre determinats temes connexes amb el títol que us he comentat. El llibre és una mina, està ple d'idees, de suggerències i de projectes i de conceptes molt interessants. Us l'aconsello molt. Crec que tots en gaudireu molt. Només alguns apunts que ens confirma o ratifica la importància de les mirades diverses, de com això enriqueix les polítiques públiques i ens ajuda a entendre millor els problemes i ens alerta sobre el perill dels biaixos de les dades, sobretot des de la perspectiva de gènere. Anem en compte amb les dades que hi ha publicades perquè potser tenen biaixos importants i què hem de fer perquè no tinguin aquests biaixos. La importància de que hi hagin dones tecnòlogues i informàtiques que aportin també la seva mirada en l'elaboració, la projecció dels aplicatius i dels datasets. O tot el debat de la intel·ligència artificial. Cada vegada aquesta estarà més evolucionada, cada vegada hi haurà més decisions que es prendran en base a la intel·ligència, en base a algoritmes, i és clau que aquests algoritmes siguin democràtics. O sigui, quan les decisions les prenem persones, hem d'anar en compte, d'una banda, que siguin bones decisions, però d'altra, que siguin democràtiques i que incorporin la mirada de tothom, perquè sabem que això, a banda de ser més democràtic, fa que les decisions siguin millors. Quan hi ha un algoritme, això no té per què ser diferent. Els algoritmes poden tenir biaixos, perquè hi ha algú que els programa, i perquè aquest biaix no sigui negatiu, cal garantir que la manera d'aprovar aquests algoritmes sigui democràtica, que s'incorporin diferents mirades en la seva elaboració. És tota la idea de la democràcia algorítmica i en aquest llibre es fa molt accent a la importància de garantir que els algoritmes no incorporin, com sovint passa, biaixos de gènere. Com veieu, només he fet un apunt d'alguns dels temes que es plantegen al llibre, n'hi ha molts altres, tots ells a mi m'han semblat molt interessants i que poden interessar a tothom i que de ben segur ens enriqueixen. Com funcionarà la sessió? Bé, això no us ho explicaré jo, us ho explicarà la persona que ha coordinat el llibre i que ha fet les entrevistes, i aquí li volem agrair molt la feina que ha fet Lili Vives i que també serà la moderadora i la presentadora dels diferents ponents i a la vegada a persones que són entrevistades en el llibre. Crec que molts de vosaltres ja coneixeu a Lili, és membre de Story Data i per tant no només li agraïm molt la col·laboració amb aquest projecte, sinó tota la tasca que està fent com a Story Data i com a periodista de dades per aconseguir que treure tot el suc en les dades obertes per explicar problemes, explicar polítiques públiques, criticar l'administració pública quan s'escau, fer la nostra actuació més entenedora, més comprensible i també, quan convé, més criticable. Per tant, moltes gràcies, Eli, per tota la tasca que estàs fent. I per descomptat, també agrair a totes les persones que avui assistiran a l'acte, que són unes quantes, totes les autores del llibre, i per tant, també un cop més, no només agrair-vos la participació en el llibre, sinó la vostra disposició a acompanyar-nos avui. Jo no les presentaré, només les esmentaré. Ángeles Álvarez, Lídia Arroyo, Renata Ávila, Estel Cruzellas, María de la Fuente Vázquez, Laura Martínez, Mireia Mata, Taís Ruiz, Marta Ruiz i Carme Torres. A totes elles, moltes gràcies. Per tant, ara l'Eli us explicarà una mica la metodologia i com funcionarà la trobada d'avui. I al final de l'acte, això sí que us avanço, la Núria Espuny em farà la cloenda. I aprofitant que l'esmento, també li volia agrair a ella personalment tot l'esforç i ingent per posar a disposició de tothom les dades públiques i per incorporar les polítiques de gènere en les polítiques
de govern obert. Per tant, també moltes gràcies, Núria. I dit això, Eli, el teu torn. Gràcies a tots i a totes per assistir avui a aquest acte. Moltes gràcies, espero que ens sentiu. Moltes gràcies, Jordi, Fos, per haver-me deixat tant presentar aquest llibre com deixar-nos a la gestorietat doncs, la coordinació d'un llibre que per nosaltres ha sigut un regal. I bueno, ho volia aprofitar per agrair-vos. Com has dit tu, aquest volum de la col·lecció de Govern Obert és un llibre coral amb les veus de 10 dones molt representatives amb l'ús de les dades. Ho hem pensat junt amb Govern Obert doncs, buscar les tres àrees en les que pensem que estan més involucrades les dones, que són les àrees més científiques, i per això tenim la representació, que després les presentarem, de dues persones molt rellevants amb l'àrea de la intel·ligència artificial. Després tenim una part de dones que representen més la societat civil i els observatoris, i una àrea més institucional. Us explicaré la dinàmica d'aquest acte perquè entengueu que heu vingut aquí. Doncs, jo espero que quan sortiu tingueu moltíssimes ganes de llegir aquest llibre, que el podeu tenir en PDF i després en format físic, però de moment serà molt fàcil d'aconseguir perquè hi ha una versió també online. I bueno, doncs, us explicaré que la dinàmica de l'acte, perquè tingueu ganes de fer, bueno, us farem una miqueta d'espoiler, serà presentar a totes les entrevistades, a les 10 entrevistades que hem tingut aquesta sort, és a dir, hem aconseguit amb aquest llibre dues fites. Una és entrevistar-les i la segona fita ha sigut reunir-les a totes aquí. Jo crec que ara mateix aquest streaming que estem fent és molt difícil d'aconseguir, no? Perquè tenim el potencial de dones més potents de referència en el tema de dades obertes, d'intel·ligència artificial i d'igualtat de gènere. És a dir, que crec que ara mateix hi ha molt de talent aquí dintre d'aquest streaming i per nosaltres és una fita també molt important. Llavors, la dinàmica de l'acte, tècnicament l'hem hagut d'adaptar, clar, perquè no ens podem veure les cares, no? en una sala, l'hem hagut d'adaptar al format de Zoom i el que farem serà primer presentar a cadascuna de les ponents, per dir-li d'alguna manera, de les entrevistades, i els hi farem una pregunta que és estreta de la substància del llibre, no? O sigui, li farem preguntes que ja els hem formulat, però volem que per vosaltres sigui un tastet per tenir moltes més ganes de llegir tot el llibre. Llavors, farem una primera ronda en aquesta taula, farem una primera ronda de preguntes, on les aparellarem en cadascuna de les 10 entrevistades. Després farem una segona ronda més oberta per acabar de tancar el llibre i després us deixarem, i això és molt important que escolteu, una tercera ronda on sereu vosaltres els que fareu les preguntes amb el temps que tinguem. Jo crec que aquesta última part doncs, ens ocuparà més o menys un quart d'hora. Llavors, aprofito per dir-vos que si teniu alguna pregunta dirigida, també si ens poseu la persona amb la qual voleu fer la pregunta, és possible que alguna hagi de sortir per algun motiu, però en general estaran totes, doncs es les formuleu a través del xat. D'acord? Bueno, només també agrair que aquest llibre, doncs, les Storydata som un equip, no? Som moltes i també hem participat, bueno, la Carina Bellbé, que hem de dir que després de fer moltes entrevistes i concebre aquest llibre, també va donar llum a una nena i estem molt contentes perquè aquí hem fet molta tasca mentre hem fet aquest llibre i a la Patricia Ventura també agrair-li la seva col·laboració amb les entrevistes. Dit això, comencem a presentar a cadascuna de les entrevistades, ho farem per ordre alfabètic, i comencem amb l'Àngeles Álvarez, que és una activista feminista. La defensa dels drets de les dones i la lluita contra la discriminació han marcat la seva trajectòria personal, professional i política. El 1999 va ser l'autora d'una guia pionera sobre violència de gènere i també ha estat regidora socialista de l'Ajuntament de Madrid, diputada del PSOE al Congrés dels Diputats i, a més, ha format part de l'equip creador de l'Observatori de Gènere i Dades Obertes, que va néixer l'octubre del 2019, impulsat per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i per Iniciativa Barcelona Open Data. I li farem la pregunta en castellà perquè ella és de Madrid, perquè ens entengui millor. I Ángeles Álvarez, ¿cuáles son las principales dificultades que os encontráis con los datos desde los observatorios de igualdad?
Bueno, si hablamos de los observatorios de igualdad en genérico, creo que en relación a lo que tiene que ver con lo que estamos intentando hablar hoy aquí, que está vinculado a la desigualdad entre los sexos, el principal elemento de dificultad que nos encontramos tiene que ver precisamente con la incapacidad o las dificultades, pero muchas veces también incapacidad de establecer lo que podríamos llamar una batería de indicadores comunes, porque para establecer indicadores comunes tenemos que tener acuerdos conceptuales básicos. Y en esta materia, vinculada a la igualdad entre hombres y mujeres, los acuerdos conceptuales básicos resultan muy complejos porque entran elementos ideológicos. Yo creo que un ejemplo histórico, pero que nos puede ser muy útil, es lo que ocurrió durante los años anteriores a la aprobación de la Ley de Violencia, en la que el Ministerio del Interior contabilizaba aproximadamente en este país, en esa década, una media de 44 asesinatos de mujeres, mientras que las organizaciones feministas, que entendieron rápidamente la importancia de los indicadores y de los datos, estaban contabilizando una media de 77. ¿Cómo es posible esta diferencia? Cuando los dos estaban dando datos ciertos, ninguno era falso. El problema era que el Ministerio del Interior estaba contabilizando la violencia doméstica, mientras que las organizaciones de mujeres estaban contabilizando la violencia por razón de sexo. Y, por tanto, los datos discrepaban absolutamente. Por tanto, el acuerdo conceptual, un acuerdo conceptual básico, es el primer elemento de dificultad que encontramos en este asunto, en esta materia, que no ocurre en general con otras cuestiones. Tenemos después otras dificultades que tienen que ver precisamente con la sistematización y la permanencia en el tiempo de esos indicadores. Y podríamos poner muchísimos ejemplos referidos a los datos, por ejemplo, del Consejo General del Poder Judicial, que a lo largo de todos los años que lleva publicando datos referidos a la violencia contra las mujeres, no siempre hace que un indicador permanezca vivo. Y, por tanto, el hecho de que esté modificando los indicadores hace que se anulen los indicadores anteriores. Por tanto, en el caso de la violencia contra las mujeres y los datos vinculados a la discriminación, o más que a la discriminación, a la desigualdad entre hombres y mujeres, creo que una de las principales dificultades tiene que ver con los acuerdos conceptuales básicos. Después hemos encontrado algunas dificultades que tienen que ver con el hecho de no compartir. Y de no compartir información, me refiero. Y no compartir información, es decir, no alimentar bases de datos generales, pensemos, por ejemplo, en bases de datos europeas, a nivel del Estado, por territorios. Si no somos capaces de compartir los datos, estamos anulando informaciones estadísticas que son fundamentales para nosotras. Y finalmente, el principal obstáculo que en lo que tiene que ver con el acceso a la minería de datos nos hemos encontrado es el hecho, y esto lo ha denunciado con insistencia Lourdes Muñoz, el hecho de que no nos encontremos con datos abiertos. Es decir, nos dirigimos a las administraciones nos pasan información, generalmente tablas en PDF, que tenemos que volver a picar porque generalmente no hacen publicaciones en las que se incluya una secuencia temporal suficiente para medir la evolución de ese dato. Las administraciones públicas en general son muy dadas a hacer publicaciones de cómo está, o sea, hacer fotos fijas, por decirlo de alguna manera, pero eso no nos aporta ninguna información. Y pongo otro ejemplo para que entendamos la importancia de tener el mayor número y tener la posibilidad de que quien trabaja, hace esa minería de datos y trabaja con la información, pueda hacer cruces. Doy un ejemplo. Tenemos un ejemplo cortito, porque sí, un ejemplo cortito es que nadie ha contestado a este mantra que circula de que la ley de violencia ha sido inútil porque siguen muriendo mujeres. Pero lo que no decimos, porque no se hacen cruces de datos, es que desde que se aprobó la ley de violencia hemos pasado de algo más de un 4% de asesinatos por cada 1.000 mujeres
a un 0,4. Y esto se deduce del número de mujeres, un indicador que es el número de denuncias cuando lo cruzamos con el número de asesinatos. Este tipo de cruces las administraciones no las suelen hacer y, por tanto, queda opacada o oculta muchísima información. Y no se puede hacer si el dato no es abierto. No sabes cómo te entiendo, Ángeles, porque nosotras también en las Story Data la foto fija nos trae de cabeza y tenemos también que picar los PDFs y hacer scrapping y esperemos que alguien nos oiga, que por suerte no es el caso de los portales de transparencia, pero es verdad que muchas veces las instituciones nos dan formatos cerrados y esto no puede ser. Vamos a pasar ahora a la Lidia Arroyo, que es socióloga y experta en GenderEthics i forma part del grup d'investigació GenTIC, GenderEthics, investigant el gènere a la societat xarxa del INE3, de la UOC. I com a investigadora participa en diversos projectes europeus sobre igualtat de gènere i ciència i té diverses publicacions. També és portaveu del grup de treball de dades i càlculs de l'Observatori de la Igualtat de Gènere de la Generalitat, un òrgan assessor del govern inscrit a l'Institut Català de les Dones. I et volíem preguntar, Lídia, recent meu, ja, i això és una notícia molt actual, heu guanyat una convocatòria per engegar el projecte Data COVID Gender. En què consisteix aquest projecte? Aquest és un projecte que sol·licitem des de l'AGO, que ens han concedit des de l'AQUAS, amb col·laboració amb iniciativa Open Data a Barcelona, que consisteix en la realització d'un estudi i també d'un portal de dades obertes que s'encarregarà a Iniciativa Open Data Barcelona i nosaltres de l'estudi per veure quina és la relació entre la segregació ocupacional de gènere i la incidència del Covid. És un dels 15 projectes prioritzats per l'AQUAS i llavors d'aquests 15 només 3 són des de l'àmbit de les ciències socials. Jo, com que em coneix, sóc una gran defensora de la interdisciplinaritat. Per això també jo estic ubicada a l'INE3 de la UOC, que és l'Institut Interdisciplinari d'Estudis en relació també a internet i tot en un sentit ampli també de la ciència i la tecnologia. I llavors, el que nosaltres aportem és aquest diàleg entre ciències socials i en aquest cas les ciències mèdiques i veure, incorporar aquesta visió no només de les dades a nivell sociològic, sinó també a nivell dels marcs teòrics de la sociologia i com són necessaris per veure què està passant amb la incidència del Covid, a més amb una pandèmia que té tant a veure amb la interacció social. I aquí les persones de ciències socials i la perspectiva de gènere és fonamental. L'estudi s'emmarca en la tradició d'aquests estudis que analitzen com no només la part mèdica biològica, que també és molt important, però també la part de les normes socials, ja sigui de les normes d'interacció social com de les desigualtats a nivell social i en aquest cas de gènere, afecten, no, a les malalties, a diferents aspectes de la ciència més mèdica. Llavors nosaltres analitzarem això en el cas de les desigualtats en el mercat de treball. Per una banda, perquè hi ha un punt d'aquesta segregació ocupacional de gènere molt important, per exemple, en tots els treballs de cura, i per l'altra, hi ha una segregació ocupacional també que té a veure amb la intersecció del gènere, amb la classe social, que té a veure amb la categoria laboral, que també és fonamental. Llavors fem el vincle amb aquestes dades que van sorgint i tothom ho sap, que la incidència del Covid és major en aquells barris més amb un nivell socioeconòmic més baix i farem aquest anàlisi de gènere, aquesta mirada de gènere, perquè creiem, no, la nostra hipòtesi, i no només creiem nosaltres, sinó perquè tenim un bagatge teòric d'estudis previs que diu que les desigualtats de gènere en el mercat de treball són fonamentals per entendre la infecció en aquest tipus de malalties que tenen a veure amb la interacció social. I llavors aquí, seguint aquesta corrent d'estudis que ja ve d'altres pandèmies similars, doncs analitzem aquest vincle entre gènere, segregació ocupacional, no? I aquesta categoria laboral que té a veure amb la classe social. Que important que és això que dius. I a part, ens hem fixat, perquè aquest llibre està també concebit durant la Covid, i el que ens hem adonat, que un dels punts en comú que teniu la majoria de vosaltres és aquest, no? Que us heu fixat de les desigualtats que hi ha hagut en funció del gènere, amb aquestes dades i la importància de conèixer bé aquestes dades. És a dir, que al final és una fortuna que us hagin donat aquest projecte per poder investigar sobre això.
Jo ho celebro moltíssim. Ara en parlarem més amb la resta d'entrevistades. Moltíssimes gràcies, Lídia. Per exemple, amb la Renata Ávila. La Renata Ávila, que és un luxe tenir-la aquí, és de Guatemala, és activista i advocada internacional especialitzada en drets humans i drets digitals. Des del 2018 és directora executiva de la Fundació Ciutadania Intel·ligent, amb seu a Xile i Brasil, i una organització que promou l'obertura de dades a l'Amèrica Llatina. Com a advocada, ha defensat a Julian Assange i Wikileaks sota la direcció de Baltasar Garzón i a formar part de la defensa de la Premi Nobel de la Pau, Rigoberta Menchú. També, ara també faré la pregunta en castellà, per raons òbvies, i seguimos con el contexto de la COVID. ¿Cómo valoras la difusión de los datos por parte de los gobiernos, Renata, y las instituciones públicas? ¿Y cómo podemos llegar a obtener datos también del sector privado? Porque igual también son necesarios estos datos. Es terrible. Yo creo que nada como el COVID nos ha hecho dimensionar la privatización de los datos que deberían ser públicos. Y la vulnerabilidad, digámoslo de una manera, de una sociedad que no tiene datos. Cómo le pega en la era digital al corazón de la credibilidad de las instituciones. Y nuestra también la importancia, y es algo que yo quiero mucho a Barcelona y a Cataluña, porque ustedes han devuelto una perspectiva muy importante, la soberanía de los ciudadanos sobre sus datos y de las ciudadanas sobre sus datos, y creo que la crisis COVID nos vuelve a eso. Sí, cada ciudadano o ciudadana, si cada persona tuviera control sobre sus datos, podríamos cruzar datos con las administraciones públicas, podríamos hacer iniciativas en una crisis como esta, mucho más efectivas para hacer frente a una crisis. Por ejemplo, no teníamos información básica sobre cadenas de suministro de material de protección a las personas trabajando en el sector salud. No tenemos datos sobre todo ahora. Porque esta crisis no hay que verla solo como una pandemia, hay que verla como una crisis de no solo de salud pública, sino que es una crisis económica y es una crisis social también. Y en esto aún estamos todavía a la mitad y aún da tiempo para modificar muchas cuestiones y creo que tenemos una oportunidad súper buena de hacer una coordinación multisectorial para generar los datos y sobre todo datos de calidad desagregados por género para saber cómo, para poder diseñar lo que se viene después. Y lo que se viene después va a ser la estrategia de hacer frente a una crisis económica que va a pegar a las mujeres y a las niñas particularmente de forma severa. Si no tenemos esos datos hoy y si no empezamos a generar esos datos hoy, en colaboración, mucha colaboración con sector privado sobre todo, no vamos a poder abogar porque las medidas de recuperación económica que se tomen en 12 meses sean efectivas para proteger al 50% de la población. Van a ser generales y van a favorecer a quienes favorecen siempre, ¿no? A la mayoría que ha diseñado el mundo. Una última cosa cortita, te queda un minutito. ¿Tú crees que se han abierto muchos datos, pero que la ciudadanía está preparada tiene la madurez suficiente como para acceder a esos datos? La ciudadanía de a pie, digamos. No se ha invertido lo necesario y eso debe ser una prioridad para la administración pública. Si no se invierte en innovación social y si no se incentivan espacios de co-creación con este tipo de problemas, nunca vamos a generar las capacidades en la ciudadanía, porque no es la precarización de la vida y la falta de tiempo. Si no tienes un apoyo adicional, se queda en iniciativas muy pequeñitas, en iniciativas muy de grupos privilegiados y no aterrizan en los sectores y en las necesidades que pueden cambia radicalmente sus vidas con acceso a los datos. Yo creo que prioridad no solo es empezar a generar datos desagregados en género con la crisis de COVID ya, sino también activar estos datos con fondos, apoyos, ayudas a colectivos ciudadanos
diversos, no solo PhDs en data, que creo que ese es uno de los errores, sino involucrando a las señoras, a vendedoras ambulantes, a trabajadoras del hogar, a muchos sectores para que puedan empezar a dimensionar los datos y a darles darles el propósito último, que es mejorar la calidad de vida de las personas, sobre todo de los más vulnerables. Creo que un remix, una nueva forma metodológica de hacer curar los datos y meterlos en sistemas como machine learning e inteligencia artificial puede generar muchos beneficios sociales, locales, inmediatos, que van a generar valorización de los datos en el mediano y largo plazo y mayor credibilidad institucional. Lo que no se cuenta, no cuenta. Entonces, tenemos que empezar a contarnos todas. Doncs, moltes gràcies. Alguien que, o algú que pugui donar una visió dintre de la institució en el món de la innovació, justament això que demanaves, no? Que les institucions donin suport a la ciutadania, és Estel Crusell Astura, que és llicenciada en Ciències Polítiques i tècnica de la Direcció de Serveis de Gènere i Polítiques del Temps de l'Ajuntament de Barcelona i també ha estat coordinadora del Departament de Transversalitat de Gènere i directora del CIRC, el Centre per a la Igualtat i Recursos per a les Dones del Consistori Barceloní. Una carrera professional avalada per més de 15 anys d'experiència en el disseny, formulació i implementació de polítiques d'igualtat de gènere. Des de l'Ajuntament de Barcelona, Estel, s'està apostant per obrir dades segregades per gènere? Hola, bon dia. Sí, oi tant. Des de l'Ajuntament, com segurament ja sabeu, ja es disposa d'un portal de dades obertes, l'Open Data BCN, que està gestionat per l'Oficina Municipal de Dades i que sempre que estan disponibles o sempre que la generació és nostra, s'ofereixen segregades per sexe. A més, amb el convenciment de que no tot és només segregar dades, sinó que cal presentar-les, treballar-les i fer un relat des de la perspectiva de gènere, estem desenvolupant un portal que s'anomenarà El gènere en xifres, recollint el títol d'una publicació que ja tenim, que no sé si coneixeu, que el vam fer en col·laboració amb la Maria, on es recolliran, presentaran i posaran a disposició de la ciutadania totes les dades clau que ens han de servir per conèixer i analitzar les condicions de vida de les dones i les desigualtats de gènere a Barcelona. Aquest portal, que esperem que estigui en funcionament el primer trimestre del 2021, organitzarà les dades en els temes que entenem que són els més rellevants per fer aquesta anàlisi des de la perspectiva de gènere, per generar aquest relat que estava dient i, per tant, per conèixer i entendre quines són les condicions de vida de les dones de la ciutat i les principals desigualtats de gènere que es donen en l'àmbit de la ciutat, no? Per tant, s'organitzaran amb temes com, per exemple, ocupacions, treball domèstic i de cures, ingressos, feminització de la pobresa, salut, participació social, etc. La idea és que aquest portal posi a disposició de les persones interessades els datasets que seran actualitzats periòdicament o bé fins i tot de forma automàtica en temps real, dependrà del tipus de dades, i que una mica, com es deia abans, no? Que permetin un treball temporal amb dades sòlides i indicadors que s'aguantin. Doncs quines ganes de veure aquest portal. Jo ja m'estic fregant les mans per ficar cullerada. Una altra pregunta. Sí. Estel, ja han sortit moltes dades, per exemple, de treball. Però, per exemple, les dades més invisibilitzades, com la del treball domèstic, com es poden fer visibles aquestes dades? Sí, bueno, és que en realitat és que més que dades invisibilitzades, el que hi ha és una realitat invisibilitzada. Per tant, de la que tenim poques dades. El treball domèstic, com ja sabeu, de cures, no s'ha considerat mai treball. És aquell acord conceptual que comentàvem abans, no? No s'ha lligat a salari, no s'ha lligat a mercat de treball formal i, per tant, el que no tenim és un sistema de registre oficial amb dades objectives. Sabem que per poder fer bones polítiques de gènere, bones polítiques d'igualtat, necessitem conèixer aquesta realitat. Llavors, com ho fem? Hem de buscar estratègies més enllà dels registres oficials, no? I aquí és on apareix el concepte de temps, que és una dimensió clau que ens permet quantificar la dedicació al treball domèstic de cures i de quantificar-lo a valorar-lo, no?
mesurant l'ús del temps, tenim dades que ens permeten visibilitzar coses com, per exemple, la doble jornada, la doble presència, la major càrrega de treball que tenen les dones, etc. I, o sigui, quina és la lectura? Doncs que les enquestes d'usos del temps són capdals, són importantíssimes. En aquest cas, a Catalunya tenim la primera enquesta d'usos del temps, que es va fer el 2002-2003, i la segona 2010-2011, que ja és pròpia de l'IDESCAT. I, però clar, des de l'11 a l'ara hi ha molt de temps, no? Doncs la gran notícia és saber que des de l'IDESCAT s'està preparant una nova edició 2021, que a més per mi és una gran notícia perquè incorporarà una mostra representativa i, per tant, de dades específiques per Barcelona. I jo crec que aquí podrem visibilitzar coses de molt d'interès, visibilitzar-les i valorar-les, no? Sobretot en el context de Covid, no? Que com ja tenim alguna enquesta, la del Centre d'Estudis d'Opinió, que ens deia que, per exemple, en usos del temps i en treball de cures, la Covid estava empitjorant moltíssim la situació, no? Doncs has donat una gran exclusiva i crec que moltes de les persones que estan aquí i sobretot de fora també doncs deuen estar entusiasmades amb aquesta nova enquesta, no? Perquè com tu bé dius, des del 2011 no hi ha dades i segurament ha canviat molt la societat per entendre més amb aquest context d'ara, no? I acabes de parlar també de la Maria de la Fuente, no? I la presentem, que és la directora impulsora de l'Observatori Quotidiana, abans conegut com l'Observatori IQ, acaben de canviar el nom, on es mostren dades estadístiques sobre les diferències i desigualtats d'homes i dones en diferents àmbits de la vida quotidiana a Catalunya i està especialitzada en teoria feminista, polítiques de gènere i en la mesura de la igualtat de gènere a través dels indicadors. Ella és llicenciada en filosofia i doctora en ciència política. I també, tornant al tema de la Covid, vosaltres, Maria, des de l'Observatori també heu tractat la desigualtat durant el Covid de les dones. Han estat perjudicades, més perjudicades les dones? I com això es pot veure amb dades? Sí, nosaltres... Bé, jo també aprofito també per felicitar-me d'aquest nou, no, portal de dades a l'Ajuntament i també aquesta iniciativa del Data Covid Gender, que em sembla que oferirà moltíssima més informació i anàlisi també, si hi ha l'equip de la Lídia Arroyo i, per tant, molts motius de celebració. Nosaltres el que vam fer va ser compilar dades que ja estaven publicades, no, aquests PDFs que dieu de vegades, no? I tractades des de les diverses fonts. I les vam difondre a l'Observatori i a les xarxes socials una miqueta donant-hi el marc de gènere, aquesta interpretació de gènere que creiem que és necessària, perquè les dades en si mateixes, si no, com es deia a l'inici, si no es poden comparar, no s'interpreten, no, al final no t'estan dient res, no? Les dades que nosaltres vam trobar eren dades que, o bé obtingudes durant el confinament o bé dades que eren anteriors al confinament però que podíem reinterpretar amb la situació que sabíem que estava passant, no? Per exemple, doncs abans es parlava de segregació horitzontal, no? D'aquesta segregació en els mercats de treball, doncs les informacions prèvies que teníem, no? Sobre com les dones s'acumulaven en determinats sectors d'ocupació i podíem, diguéssim, interpretar com això estava afectant a la situació laboral i a la situació vital en tots els sentits de les persones treballadores, no? Perquè estaven treballant, eren majoritàries en els serveis que d'un moment a l'altre, perquè ho eren, van passar a ser considerats essencials, com eren la salut, com era la cura, com era l'atenció a les persones en les botigues de productes d'alimentació, etcètera, etcètera, no? Les dades que vam aconseguir trobar en relació durant el confinament van ser majoritàriament obtingudes, i això potser també és un apunt que val la pena fer, per iniciatives també d'acadèmiques i de ciutadanes de fer enquestes ad hoc amb aquests, no, aplicatius online que han aparegut ara, no? I això va ser una font molt valuosa. Cal destacar que aquests programaris que permeten fer enquestes online amb relativament poc temps i accedir a moltíssima gent, doncs són un recurs molt valuós, al mateix temps que també molt, diguéssim, perillós en el sentit de que poden començar a excloure de manera sistemàtica informació
de precisament sectors amb major nivell de vulnerabilitat, que són aquells que pateixen la bretxa digital, no? I que, per tant, no contestaran mai una enquesta d'aquest tipus. Val? Però, en tot cas, era la informació que es podia obtenir a la velocitat que necessitàvem i que ens van permetre, doncs, sí, tenir algunes informacions que indicaven diferències i desigualtats en l'àmbit de la salut, òbviament. Era molt, molt notori que la malaltia era més greu per als homes que per les dones, però també vam poder saber que afectava lleugerament més a les dones que als homes, perquè les dones estaven més exposades a causa d'aquestes raons socials i laborals de la seva major dedicació, ja sigui remunerada o no remunerada, a l'atenció a les persones, no? Però més enllà de la salut, que era l'àmbit més obvi, una mica el que, diguéssim, la nostra filosofia era també identificar desigualtats en tots els altres àmbits, no? I una mica incidir en aquesta idea de que la desigualtat de gènere és transversal i que, per tant, l'impacte de gènere del Covid i del confinament era també transversal. Vam identificar desigualtats en l'ocupació, desigualtats en el lleure, en què es feia amb el temps lliure, en la mobilitat, en la seguretat, no? Perquè la violència masclista, doncs, es produeix principalment principalment o de manera significativa a dins de les llars, i per tant, si la gent està tancada dins de les llars, la situació de seguretat és diferent per homes que per dones. Però sobretot per nosaltres la descoberta va ser, o sigui, veure com, bueno, en realitat, la Covid i el confinament van suposar una gran crisi de la cura, un crac, ja estàvem en la crisi de la cura, ja no hi havia prou recursos per cuidar, per atendre, ja era una activitat que, al ser ignorada, tampoc no tenia els suficients recursos i condicions, i aquesta crisi del Covid fa que es produeixi un crac. I, per tant, tota la cura que es realitza des de l'àmbit públic o es deixa de realitzar o es realitza de manera desbordada, no? Sense capacitat per donar l'abast que necessitaria en aquesta situació d'especial demanda, no? Dramàtica la situació, evidentment, de les, no? De la cura en les residències, i terrible, que va afectar de manera desproporcionada les dones. Dramàtica la situació de les treballadores, no? De l'àmbit de la salut, majoritàriament dones, i encara més dramàtica la situació d'algunes treballadores de les quals no en tenim dades, no? I en particular estic pensant en les treballadores de sectors informals, treballadores de la cura, de la neteja, en sector, diguéssim, que ho fan sense contracte, i que es van trobar havent de triar entre exposar-se de manera molt riscosa al contagi i a contagiar a persones molt vulnerables, o perdre no només qualsevol mena d'ingrés, sinó en alguns casos la pròpia llar, perquè eren cuidadores internes o treballadores internes a les llars. I d'això, abans comentaves el tema de les dades a les llars, doncs això no en tenim informació fiable, no? I en aquest sentit també, mira, abans ens felicitàvem de noves iniciatives, però ara jo m'estava recordant d'una iniciativa que va desaparèixer, malauradament, amb l'anterior crisi econòmica i per falta de suports, que era el panel de desigualtats socials de la Fundació Bofill, que se centrava molt en l'àmbit domèstic, obtenia molta informació de l'àmbit domèstic i ens hagués permès entendre molt millor què estava passant a dins de les llars, no? Però sí que gràcies a aquestes enquestes que us comentava abans també vam poder identificar, doncs, coses que d'altra manera no hagués estat possible en relació a la cura no remunerada i que es produïa a dins de les llars. I molt particularment en relació al teletreball, dit teletreball, diguéssim, creat, sobrevingut, i també en relació a la cura dels infants, no? I en aquest sentit, com destacar dues o tres cosetes que molt interessants que van aparèixer en aquests estudis, aquestes acadèmiques, com per exemple... Molt breument. Val. Com per exemple que els homes es van implicar, com no podia ser d'una altra manera, no? En les tasques domèstiques en major mesura que ho feien abans, perquè tenien més temps i estaven compartint l'espai, però que, per exemple, van prendre el màxim protagonisme en la compra, en la tasca de la compra, que era la tasca que et permetia accedir al carrer, et permetia la llibertat de moure't i et permetia estar a l'espai públic, no? Això no calia fer una enquesta perquè anaves al supermercat, no? I
veritat. Ho veies. No hi havia mai hagut tants homes com ara. Tants homes ho veies. I perdó, bueno, no. I una altra cosa és com no. aquest teletreball es va gestionar de manera diferent per homes i per dones, no? I com les dones van adaptar els seus horaris, no només a les necessitats dels infants, aixecant-se a les 5 a les 6 del matí, sinó sovint també a la necessitat dels homes que, amb els que convivien. Perquè els homes poguessin mantenir el seu horari i, sense modificar, les dones s'aixecaven a altes hores del matí i continuaven treballant a la nit, mantenint temps durant les hores centrals del dia a disposició dels infants que necessitaven cures. Bueno, aquestes van ser dues de les coses que va posar com de rellevància el Covid i que vam obtenir informació a través d'aquestes enquestes online. Molt important aquesta informació de les enquestes per entendre coses que és veritat que no ens diran les dades si no ho preguntem. Això està claríssim, no? I jo crec que algú que ha de dir també moltes més coses de les dades que han aparegut durant el Covid o per altres àmbits, és la Laura Martínez Portell, que és la presidenta de l'Institut Català de les Dones des del setembre del 2019 i presidenta de la Comissió Interdepartamental per a la Igualtat Efectiva de Dones i Homes. És llicenciada en Dret per la Universitat de Lleida i actualment també és regidora de l'Ajuntament de Vilassar de Mar i vicepresidenta tercer del Consell Comarcal del Maresme. I en l'àmbit privat, exercit com a advocada especialista en dret de família i violència sobre la dona. Durant el confinament s'han obert no només totes aquestes dades que estan dient les nostres convidades, sinó també, per exemple, dades de trucades de violència masclista, que això per nosaltres també, els periodistes de dades, ha sigut una novetat. Què ens expliquen aquestes dades? Bé, doncs, les dades expliquen coses i a vegades donen informació que podem interpretar malament també. De fet, aquesta convivència permanent i forçosa i aquesta mobilitat reduïda o nula sabíem des de l'inici que podia afavorir les situacions de violència masclista amb l'agreujant de la dificultat que tenia la víctima de no poder trucar als serveis, trobar suport de familiars, amistats, companys de feina amb els que conviu habitualment i que en aquell moment doncs, no hi eren, no tenia tots aquests recursos o aquestes vies d'escapament, no? Especialment en els primers 15 dies de confinament que era total i absolut. I, per tant, això també provocava un estrès a les dones que estaven patint aquest espai on tothom... En aquell moment ens deia a tothom que a casa era on estàvem segurs, doncs per moltíssimes dones a casa seva era precisament el lloc més insegur del món, no? Per tant, vam augmentar molt el telèfon, la línia 900-900-120, que és el de l'atenció de dones amb violència masclista. Vam augmentar la difusió de la línia i vam augmentar el número de professionals que estava tenint aquest telèfon i durant els dos primers mesos aproximadament, la veritat és que el volum de trucades va pujar un 100%. I en moments puntuals, si abans del confinament teníem una mitjana d'unes 25 trucades diàries, vam arribar a tenir una mitjana de 74 trucades diàries. Déu-n'hi-do. Que era moltíssim, moltíssim. Això ho podem llegir com que hi havia el doble de violència masclista que la que hi havia anteriorment? No. Clarament no. Vull dir, hi havia més violència? Segurament sí, o estàvem patint més violència, però també és cert que no podien accedir als recursos habituals en l'hora en què elles volien, els recursos que estaven funcionant doncs en horari d'oficina, per dir d'alguna manera, o en horari normal, no hi podien accedir perquè estaven en presència del seu agressor i aquest telèfon funcionava les 24 hores del dia, 365 dies l'any, cosa que els permetia doncs, que si en el moment en què ell havia anat a llançar les escombraries poder trucar o en el moment que sortia a comprar poder trucar. Per tant, aquestes dades tampoc no les podem llegir com que realment s'havia doblat la violència. A més, veiem també com les trucades a Mossos d'Esquadra, o sigui, com les denúncies posades a Mossos d'Esquadra havien baixat a la meitat. A la meitat. Per tant, també podem llegir que havia caigut la violència masclista? Doncs tampoc. L'únic que ens donen aquestes dades d'alguna manera és que les dones estaven buscant el suport, principalment psicològic, la contenció, el saber com gestionar allò, què podríem fer després, però també és cert que moltes dones tenien por de prendre decisions dràstiques en aquell moment, en una situació que tampoc sabien quan durarien el temps. Per tant, hi havia molta consulta de i si surto de casa i em poseu en un allotjament d'urgència, posaré en risc els meus fills perquè potser hi ha gent contagiada amb Covid en aquell recurs? O hi havia moltes situacions, aquesta incertesa
provocava situacions que potser no eren les més habituals. No? Pel que fa a les trucades que rebíem nosaltres, el que sí vam poder detectar és que, evidentment, van baixar les trucades de noies de fins a 30 anys, perquè no hi havia convivència i, per tant, els hi era menys urgent dir que estaven patint violència o buscar ajut, i creixien les trucades doncs, en la franja dels 31 als 50 i principalment de dones amb fills a càrrec que estaven convivint amb l'agressor. Aquest era el número de trucades que més pujava. I també vam veure també com baixava un pèl les trucades que feien les pròpies dones i pujaven les trucades que feien professionals o que feien el veïnatge. També es va fer molta crida al veïnatge d'aquesta implicació en la violència. És cosa de tots i, per tant, sí que trobàvem doncs, molta gent que trucava dient bueno, tinc una amiga, un familiar, no sé què, que la veig molt aïllada, que crec que està patint violència, què puc fer i què d'això. Per tant, una mica la lectura, per això us deia, l'hem de posar així com una mica en quarantena, perquè aquestes mateixes dades que podem publicar i la mateixa o dues persones que llegeixen de manera diferent, doncs, que van augmentar un 100% les trucades en aquest telèfon d'atenció a la violència masclista, doncs es podria interpretar de maneres molt diferents. No? Que important és això que dius, de que no és només el tema d'obrir-se les dades, sinó que qui interpreta les dades, no? Que tingui aquest expertís o aquest context per poder fer una bona lectura, no? Que moltes vegades, és veritat, qualsevol pot agafar unes dades i dir bajanades, no? O sigui, s'ha d'anar amb molta atenció. Ara presentem a Mireia Mata i Solsona, la directora general. Moltes gràcies, Laura, que és la directora general d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya, un càrrec que depèn del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, i a través d'aquest càrrec defensa que cap col·lectiu no se senti discriminat per motiu d'origen, de llengua, de capacitat, d'orientació sexual o d'identitat de gènere, i també que homes i dones tinguin les mateixes oportunitats. Aquesta filòloga de professió també va ser 8 anys regidora de l'Ajuntament de Figueres. I volíem preguntar-te directament, s'està complint, Mireia, la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes, que diu de manera específica que totes les dades oficials han de ser desagregades per sexe i recollides per sexe? S'està complint? Bé, si s'estigués complint en la seva totalitat, jo crec que seríem el país més igualitari del món, perquè aquesta és una llei molt avançada, que va ser molt treballada doncs, amb els col·lectius de dones de Catalunya i que és una llei molt ambiciosa. No? Bàsicament, el que s'estableix en aquesta 17/2015 doncs, és les condicions d'absoluta igualtat d'oportunitat per a dones i homes, cosa que crec que no desvelo cap secret ni dono cap primícia si dic que això no passa aquí i malauradament no passa en lloc del món. Però sí que és veritat que ens dona les bases per anar treballant aquesta igualtat i, sobretot, anar combatent la desigualtat que vivim les dones a Catalunya com les viuen les dones arreu del món. I justament doncs, amb aquesta lluita per aquesta igualtat que encara tenim pendent, doncs, aquesta llei ens és un instrument molt bo. Ens és un instrument molt bo doncs, en aquest àmbit doncs, que avui estem debatent i parlant totes. No? És a dir, com combatem d'una banda doncs, aquesta invisibilitat doncs, de les desigualtats que són estructurals? Jo crec que a nivell legal i a nivell teòric la igualtat la tenim assolida, no? Allò que la gent diu, què més voleu si ja teniu totes les lleis que ens emparen? Doncs volem una cosa tan senzilla com que és que aquestes lleis que ens emparen doncs, esdevinguin realitat, no? I, per exemple, doncs, no veiem, doncs, continuem veient aquestes imatges de consells de direccions, de consells executius, d'un president que s'acomiada, de totes les persones que prenen decisions o així ens ho ensenyen, doncs bàsicament són o majoritàriament homes o fins i tot a vegades exclusivament homes. I aquestes lleis estan fetes per això i aquestes lleis ens serveixen com a palanca per anar reivindicant que això no ha de ser així. D'altra banda, doncs, el fet que disposem d'una llei com la 17/2015, doncs el que ens permet també és anar treballant amb la igualtat en l'àmbit laboral entre dones i homes. I la igualtat en l'àmbit laboral jo penso que és la clau de la igualtat en majúscula, perquè si una dona no té el seu espai natural de llibertat i d'autonomia i de capacitat de viure sense dependre de ningú sota l'empara del món laboral, com ho farà? Com ho farà? El treball per les dones és la llibertat, però no el treball
com ara d'ells es parlava, no? De, en situació d'irregularitat, en situació de precarietat, en situació de desigualtat, sinó el treball amb igualtat de condicions. I jo en aquest sentit, i una mica doncs, a l'empara d'aquesta doncs, llei, doncs, esmentar, per exemple, doncs, un dels grans temes que la Direcció General d'Igualtat, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies ens preocupa en relació amb aquesta desigualtat de les dones en el treball. Les dones en el món de treball sempre han estat considerades com sobrevingudes, no? O sigui, nosaltres tenim un itinerari vital que es basa principalment en tenir cura d'altres persones i després, a més, de tant en tant entrem en el camp... Se t'ha anat la veu. Se t'ha anat la veu. Sobrevingudes o no vingudes. Exacte, com si fossin de segona categoria. I això no és una imaginació que tenim les feministes, això ens ho demostren. Justament aquestes dates, i aquestes dates que volem obertes, que volem transparents i universals, les dones en el mercat de treball cobrem una quarta part menys que els homes per fer les mateixes feines. Això és tan aberrant que quan a vegades ens diuen a l'any hi ha 2 dies d'igualtat salarial. Ostres, és que jo penso que l'any hauríem d'haver 365 dies d'igualtat salarial. I cada dia ens hauríem de recordar. I per això, en aquesta lluita per les dates obertes, per les dates transparents, però també per la data com a palanca de canvi de les mentalitats, doncs amb la consellera Dolors Bassa, l'any 2017, vàrem fer el primer estudi de la Generalitat sobre bretxa salarial. Cert, però també és cert que era la pròpia institució de la Generalitat qui aquestes dades les recercava, les estudiava, les explicava i ens posàvem els deures de combatre-les no només en el sector públic naturalment, sinó també en el sector privat. I aquesta és una mica la tasca que nosaltres podrem fer, no? Fer servir aquestes dades obertes, com a repte, no només per saber què hi ha, sinó sobretot, també ho comentava doncs, la ponent que ens parlava abans, n'ha parlat també de l'Estel, sobretot com a projecció, com a filtre per fer aquestes polítiques públiques lliures de tot heteropatriarcat, com és malauradament al moment i per una situació doncs, absolutament estructural. Dades que són tan evidents, la de la bretxa salarial, i que afortunadament avui dia les tenim i podem mirar la cara a tothom per explicar-lo. No? Ara passem, moltes gràcies Mireia, passem a doncs, un sector com més científic, no? I parlem amb la Marta Ruiz Costa Jusà, que és investigadora de la Universitat Politècnica de Catalunya i forma part del Centre de Recerca d'Intel·ligència Artificial i Ciència de Dades Intel·ligent, l'IDEAI, i la seva àrea de coneixement és el processament del llenguatge natural, una subbranca de la intel·ligència artificial, i concretament fa recerca en els algoritmes de traducció automàtica en entorns altament multilingües i darrerament està involucrada a analitzar l'impacte que els biaixos socials i de gènere tenen en els sistemes actuals, com Google Translator. I recentment ens ha donat una notícia que ha estat distingida amb l'ajut Starting Grant de l'ERC per explorar nous mètodes de traducció automàtica de text i veu. I Marta, en el llibre parles de les persones que hi ha al darrere de les aplicacions. Quina importància té que darrere d'una aplicació hi hagi o l'hagi fet un home o l'hagi fet una dona? Ja canviant una mica de temps, perquè s'ha parlat del Covid i tot, però ara parlem a l'àrea més tècnica. Doncs quan parlem de les aplicacions socials que ens estan dissenyant una mica la vida, no? Perquè nosaltres depenem dels WhatsApps, de les xarxes socials, de les cerques que fem a la xarxa, de la comunicació online, doncs té molta importància el fet rellevant que darrere de totes aquestes aplicacions els fundadors són homes, no? I et dona molt de pensar, no? La poca diversitat que hi ha darrere d'això. I no parlo només de diversitat de gènere, sinó també racial, cultural, en totes les bandes. És molt important aquestes eines perquè realment avui en dia representen una forma de poder. Les estem utilitzant constantment. I si hi hagués una representació significativa de la societat, de la societat darrere d'aquestes eines, penso que es podrien adaptar molt millor a les nostres necessitats. No? És una mica en la línia del que deia la Renata, no? Que el món està adaptat una mica a com a la majoria que lo ha dissenyat, no? Pues clar, és una mica això, no? Aquestes eines no és més que una continuació d'això. I a més, aquestes eines el que tenen és contenen molta intel·ligència artificial. I
i el disseny d'aquesta intel·ligència artificial determinarà el nostre futur, no? I bé, contràriament a la por que tenim socialment de que és que aquestes eines ens superin intel·ligentment, és una por estesa així, estem molt lluny d'això, de que aquestes eines d'intel·ligència artificial tinguin un ent intel·ligent que ens pugui superar, no?, humanament. Però el que no estem lluny és de que aquestes eines presentin molts biaixos i, de fet, ja s'ha provat. Aquestes eines realment estan esbiaixades. En traducció automàtica, el típic exemple és, per exemple, tenim la paraula doctor, que és neutra en anglès, i es tradueix a doctora en català, masculí en català, quan igual es refereix a una doctora. Com es poden resoldre aquests biaixos? Bé, doncs aquests biaixos és complicat, perquè les nostres, la intel·ligència artificial s'entrena a partir de moltes dades, vale? I aquestes dades no són més que la representació de la societat. Llavors, la societat en si està esbiaixada, entrenem dades esbiaixades, els nostres algoritmes estan esbiaixats. És que és una conseqüència. Per tant, si volem desbiaixar-ho de veritat, hem d'anar a l'arrel del problema, que és de desbiaixar la societat. I això, bàsicament, només es fa amb educació. Invertint en educació per erradicar estereotips, és una part fonamental. Perquè hi ha més representació d'homes en intel·ligència artificial, com dèiem, darrere d'aquestes aplicacions que dones? Bàsicament, és un problema educacional. Això és a llarg plaç. I a curt plaç, també estem fent investigació per resoldre-ho, i és intentant, per exemple, duplicar les dades, no? Per exemple, si tenim dades que majoritàriament és doctors que són homes, doncs duplicar-ho doctors que siguin dones, no? I això, però això és una manera artificial de fer-ho i intentar posar un canvi a curt plaç quan en realitat el problema és de fons, no? Llavors, també podem treballar amb algoritmes que intenten ser neutrals, tot i que s'han entrenat amb dades esbiaixades. Però això encara és més complex. Crec que aquí també teniu un punt molt en comú totes, no? Doncs que es queixaven en gran part de les entrevistes del mateix, no? Que al final la societat és la que és esbiaixada, no? I és igual que aquestes dades les apliquis a intel·ligència artificial, com a parlar de, no sé, doncs, de les cures o el que sigui, no? Perquè ja, en definitiva, tenim un problema que està al darrere, no? És a dir, que al final és que contamina tot, no? Doncs, moltíssimes gràcies. Després potser continuem parlant. Ara passem a parlar... Gràcies a tu. Amb la Thais Ruiz de Alda, que és jurista de formació, però és experta en innovació digital i en consultoria tecnològica i també fundadora i presidenta de Digital FEMS, que és una associació de recent creació que té per objectiu augmentar la presència de dones en els entorns digitals i donar suport a projectes que volen posar fi als estereotips de gènere. I també ha estat, entre altres llocs de responsabilitat, estratega digital de l'Ajuntament de Barcelona. I recentment, amb Digital FEMS, heu obert, amb el projecte Dades contra el Ruido, un Gender Data Lab, que és un repositori de dades. Per què és necessari un repositori de dades exclusivament de gènere? Bé, bon dia a tothom, a totes i a tots. Moltes gràcies, Eli, per convidar-nos a formar part d'aquest llibre i a la Núria i al Govern Obert i tots. I, bueno, contestant a veure aquesta pregunta tan interessant, per què és necessari un repositori de dades en perspectiva de gènere, què és el que és un gender data lab? Pues, a veure, jo crec que repetiré una mica, intentaré ser més innovadora, però crec que ja s'ha dit, totes les companyes ja han parlat en general de la necessitat de crear espais digitals on hi hagin dades en perspectiva de gènere que siguin accessibles per tothom, perquè tothom pugui mirar-les, remixear-les, usar-les i treballar nous indicadors, per exemple, o noves maneres de mirar aquestes dades. Les dades no són neutres i les dades són, tu m'ho has dit, el petroli del segle XXI. Per tant, si nosaltres, les dones tecnòlogues, no creem infraestructures digitals on hi hagin dades estructurades o recol·lectades de maneres diverses a com estan estandarditzades, no serem capaces d'identificar problemes socials i, per tant, no podrem visibilitzar-los. Per tant, la necessitat
ha de generar tants gèneres de talaps com sigui possible, és clau per tractar la desigualtat de gènere. Aquesta seria el meu resum. A veure si puc aportar una cosa més de les que ja s'han dit, perquè tot ha estat superinteressant. Perquè és que coincidiu molt amb moltes coses. Jo llegia el llibre i veig que, bueno, podeu fer un equip totes. Seria el superteam. Seria la pera. Sí, seria sí. El superteam. Però penses que la ideologia, almenys, la ideologia masclista es pot combatre amb dades? Que sentint aquests missatges, sí, no? Sí, sí. Almenys ens pot servir per això? Sí, sí, bueno, per això i exacte, per més coses. A veure, en un món data-driven, diguéssim, on ja ara està agafant l'últim dat actualitzat, 1,7 megas de dades per usuari per segon que es puja a la xarxa, vull dir que això és una bogeria, no sé ni quants zeros n'hi ha, diguéssim. I en un món on hi ha ideologies que estan negant certes realitats que vull dir que són clares, tenim eines per lluitar que serien el data. El Big Data és la quantitat d'informació que està, o sigui, és un volum d'informació amb una varietat i amb una velocitat que es pot tractar com mai no s'havia existit. I aquesta informació, si la tenim en suports digitals oberts, en repositoris de dades obertes, ens serveixen per rebatre, sens dubte, amb ciència de dades, la realitat i en temps real. I això és una cosa que no havia existit mai. No? Vull dir, hi ha un... Les Digital Femmes vam tenir la sort d'anar al Congreso de los Diputados a parlar amb la presidenta de la Comissió d'Igualtat i ens deia, escolta, hi haurà un pacte per la violència, podríeu venir a rebatre amb arguments, home, ciència de dades és irrefutable, no es pot negar el que diuen les fonts oficials. El nostre projecte que deies i que coneixes, Datos contra el Ruido, ha agafat les fonts de dades oficials, que parlava també la companya del principi, la Álvarez, no me'n recordo el nom. Sí, Ángeles, de Santa Coloma, de l'Observatori, experta no, en igualtat i en dades i en violència masclista. Al final, la possibilitat de rebatre amb aquestes fonts oficials realitats que negacionistes estan dient té un valor incalculable, també. Per tant, avui en dia tenim l'oportunitat amb l'Open Data i amb tot el que, amb tot l'esforç que estan fent totes les administracions per generar datasets oberts i en temps real, molta informació, molts datasets, moltes línies de dades que ens estan donant detalls i cada cop n'hi haurà més i serà possible creuar més estructures de dades que ens estaran dient coses rellevants. Si a més hi afegim una perspectiva feminista, això el que ens permet és obrir i visibilitzar tot el que les companyes ja han dit abans. No? Hi ha tanta realitat opaca, tanta realitat invisibilitzada perquè la societat no té recursos, no té interessos, no té força, les dades són poder, qui té el poder és qui decideix què es publica i com es publica. Doncs amb tota aquesta infraestructura digital i amb exèrcits de dones tecnòlogues, jo crec que tenim l'oportunitat de rebatre el que aquests negacionistes estan dient, no? Negant realitats amb ciència de dades. Sí que... Més dones tecnòlogues necessitem. Aquí, en aquest Dream Team, en tenim una altra, que ja és super, super top. Moltes gràcies, Tai, que és la Carme Torres, matemàtica i doctora en informàtica, que compagina la direcció d'un grup de recerca en robòtica assistencial a l'Institut de Robòtica, de CSIC i l'OPC, amb l'escriptura literària i la promoció de la tecnoètica. Que important és l'ètica, en parlarem. Ha liderat 16 projectes europeus, l'últim dels quals és una ERC, Advancing Gran, sobre manipulació robotitzada de roba. Les seves novel·les, La mutació sentimental, en versió anglesa de Vestigial Heart, Midpress, i Enxarxats, tenen associats materials didàctics sobre ètica i en robòtica social i intel·ligència artificial. Carme, cal una assignatura d'ètica a les enginyeries? Doncs és bàsic. Jo ho porto dient no només d'ètica, d'humanitats, que hi hagi més humanitats a les enginyeries, però en particular d'ètica relacionada doncs, això, amb la intel·ligència artificial, amb el Big Data, amb totes aquestes tecnologies, és molt important. De fet, als Estats Units ja fa molts anys que en els currículums universitaris hi ha aquest tipus d'assignatures, ètica professional, societat i tecnologia, etc. I a casa nostra comença a introduir-se. Per exemple, a l'OPC ara hi ha un grau nou en Data Science que ho incorpora, que incorpora una assignatura d'ètica. Però, clar, canviar
els plans d'estudi no és gens fàcil. I en aquest sentit, doncs, convé socialment que ho reforcem, no? Suposo que també estàs d'acord en que els algoritmes tenen biaixos, o no? Sí, tot el que ha dit la Marta, estic 100% d'acord. Més que els algoritmes, per això he de dir, sí. El que biaixos són les dades. Les dades. Els algoritmes, en definitiva, el que fan és, donades unes dades d'entrada i la classificació d'aquestes dades, doncs fer aquest mapping, no? Aquesta aplicació. Llavors, clar, si les dades tenen biaixos, ja sigui, per exemple, la selecció de currículums, per exemple, les dates històriques, doncs diuen que les dones tenen unes determinades ocupacions i els homes unes altres, no? Llavors, clar, quan se selecciona per un lloc amb estadística, doncs es tendeix a confirmar els estereotips, els prototips. Crec que eres tu que explicaves el que va passar amb l'algoritme d'Amazon, no? Que descartava directament a les dones. Exacte, per exemple, sí. Per la selecció de personal. Com aquella, és que n'hi ha molts d'exemples, és lògic. Nosaltres inclús en el nostre... Perquè és molt important que hi hagi també dones tecnòlogues, com també no? Per què? Perquè actualment n'hi ha poques i llavors les aplicacions doncs tenen aquest biaix. Per exemple, en el nostre laboratori desenvolupem prototips per ajudar persones grans o persones amb alguna discapacitat a vestir-se, a posar-se les sabates, a menjar, etc. Llavors, clar, si ho adaptem a les preferències i a les capacitats físiques de cadascú. Clar, si s'entrena només amb homes, per què? Perquè, clar, al final, doncs, en el laboratori hi ha molts més. Les dones som, no arribem a un 20%. Doncs, doncs, clar, totes les mides, les preferències, doncs, són les que queden programades. I per això és importantíssim que les dones s'impliquin, que no passa res, que... No, jo no acabo d'entendre el perquè hi ha aquest, no sé, aquest ser reacis, no?, a matricular-se informàtica. Sí, això és una cosa que i es fan coses, es fan polítiques per fer que les noies s'interessin per la tecnologia. Jo sé per les meves filles, en tinc tres, i de tant en tant ve alguna científica per explicar-ho, no? Sí, sí. Però no hi ha referents, tampoc en ciència, no? Llavors els hi costa molt a les nenes, no?, entrar-hi dintre de la tecnologia. Sí, tenen moltes accions, però no millora. L'any passat, a primer d'informàtica, es van matricular un 11% de dones. És increïble. Informàtica, sí. Que és una cosa que estem fent servir cada dia, vull dir que no s'entén. Al final, no només hi haurà una bretxa salarial, sinó que augmentarà molt més a causa d'això, no? Si les dones no entren dintre de la tecnologia, que és on hi haurà els llocs de treball, a què ens dedicarem, no? Sí. Bueno, és un panorama que hem d'insistir molt, crec, no? Molt, sí. Hi ha una certa prevenció pels estereotips socials que, com que posa enginyeria informàtica, sí. Aquesta paraula enginyeria al davant, tira enrere les noies. Potser li hem de canviar el nom, no? Bueno, es va canviar i va ser una fase. Vull dir, es va canviar d'informàtica a enginyeria. I això va ser... Això és pitjor. Va baixar la matriculació dràsticament. Sí. Doncs, moltíssimes gràcies. Nosaltres, de moment, hem presentat el nostre Dream Team, que per nosaltres és fabulós, no? que són aquestes 10 dones que hem tingut la sort de que vinguin aquí totes. Vull dir, això és un èxit total per nosaltres. I ara farem una segona ronda de preguntes, molt breu, així aleatòria, com per acabar i per arrodonir aquest llibre, que començava amb un títol, no? Que era nosaltres hem posat les dades obertes, la intel·ligència artificial, que són eines per la desigualtat de gènere, no? Per combatre la desigualtat. I anem a veure si això s'acompleix. No? Llavors, ho farem per aquestes tres hores que hem seleccionat, no? Pues una hora més institucional, més tècnica i una altra més de la societat civil. I preguntarem un altre cop, per exemple, sobre la intel·ligència artificial i les dades obertes a l'Estel Crusella. Podem arribar a fer polítiques públiques més igualitàries gràcies a que existeix la intel·ligència artificial i les dades obertes? Això ens pot ajudar a fer polítiques públiques més igualitàries, Estel? Sí, jo crec que absolutament. És a dir, és una mica el que hem anat dient totes, no?, al llarg d'aquesta estona. Amb més i millors dades, menys androcèntriques, que reflecteixin realitats complertes, globals, recollides de forma sistemàtica i continuada en el temps. I, a més, amb un sistema d'anàlisi que incorpori la mirada de gènere, que faci relat des de la interseccionalitat. Jo crec que així
gairebé no tindríem excusa per no fer polítiques bones, polítiques públiques i, per tant, polítiques públiques més igualitàries i, a més, molt més encertades, vamos. És a dir, que han de ser els nostres amics, eh? ens hem de liar. I tornant altre cop a la Marta. La Marta, la intel·ligència artificial, tu com a tecnòloga, o no sé si t'agrada que et diguin tecnòloga o bueno, científica, sí. La intel·ligència artificial ens pot ajudar a prendre decisions més justes en matèria d'igualtat de gènere? La intel·ligència artificial ja està ajudant en la presa de decisions en el que és business intelligence de totes les empreses, no? Per exemple, amb l'Internet of Things es col·loquen, es connecten les màquines, s'enxarxen i a partir d'aquí es veu, per exemple, la vida d'aquestes màquines, no? I a partir d'aquí pots prendre certes decisions. És el mateix en política, no? La intel·ligència artificial té aquesta capacitat de veure grans ingestes de quantitat de dades i extreure patrons que poden ajudar a prendre decisions. Ara bé, com dissenyem aquestes aplicacions i com extraiem conclusions d'elles ens toca a nosaltres. Llavors, la presa de decisions al final sempre acaba sent humana, perquè, com deia abans, estem molt lluny d'un ent que decideixi per nosaltres, d'un nen intel·ligent que pugui tenir el coneixement del món que té una persona. Llavors, sí, podem fer, o ens ajudaran en aquesta mesura, en analitzar grans quantitats de dades. I per part de les que veniu dels observatoris i la societat civil, entenc que també podeu confirmar que les dades obertes poden ser eines eficients per lluitar contra la desigualtat de gènere, no només la intel·ligència artificial, per exemple, no sé, o la TAIS o bueno, les que quedin, perquè hi ha algun que ha hagut de marxar, o la Maria. A mi m'agradaria dir que, segons la Mercedes d'Alessandro, si no la coneixeu, crec que estaria bé que la seguiu per Twitter, que és la nova directora nacional d'Economia i Gènere del govern des de Buenos Aires, d'Argentina, i una de les coordinadores d'Economia Feminista, d'aquest canal tan guai, diu: la desigualdad no es algo subjetivo, es una cosa que es pot medir, tal qual. Vull dir, totes aquí ho sabem, el públic, l'audiència també. Per tant, les dades obertes, que són una eina de lluita que, a més, descansen en l'esperit original i primigeni d'internet, que és una tecnologia per el social good, diguéssim, no? Per tenir una funció que és millorar, fer el món millor, doncs és una combinació perfecta. O sigui, no hi fallo. Ha de ser, sí o sí, una eina per aconseguir la igualtat. Clar. Tenim algun minutet més. Si algú vol aportar alguna cosa sobre aquestes preguntes, ens confirmeu això, no? Que estem per la bona línia. No? La intel·ligència artificial i les dades obertes ens ajudaran, almenys, a les dones a revertir aquesta situació. Algú vol aportar alguna cosa més? Sí. Sí, Maria. Eli. Maria. No, només insistir en que, clar, l'avantatge de les dades obertes és que permet a la societat civil, en aquest cas al moviment feminista, posar aquesta perspectiva de gènere, que és una cosa, diguéssim, molt viva també, en la que estem aprenent constantment i que de manera molt, molt més àgil des de la societat civil, des del moviment feminista i les expertes en gènere podem anar doncs, identificant, no? I que les institucions solen anar més al darrere necessitant de vegades doncs marcs més clàssics, no? I en aquest sentit tenir l'accés a les dades directament és clau. Doncs moltíssimes... Sí, a veure, aquí. Perdona, Eli. Sí, sí, Marta, parla. Si estem sí, en temps... Sí, estem en temps, estem en temps, sí. Afegir que d'aquesta feina que heu fet de divulgació en aquest volum de Govern Obert, també una cosa que es va remarcar molt a l'entrevista de la Carme i a la meva, espero, que és aquesta difusió no forma part més que de la necessitat de l'educació en les dades i en tota la digitalització. O sigui, hi ha una feina molt important a fer en termes d'educació per tal de que anem a una societat més justa, no? Jo estic totalment d'acord. A mi, per sort, fa 2 o 3 anys que estic involucrada en una cosa que es diu el repte Big Data, que organitza EduCaixa. I, bueno, doncs, el que es fa és educar justament a instituts, no? On se'ls posa un repte, a vegades amb els objectius de desenvolupament, no?
I el que vaig veient és que cada cop els equips que venen són més forts. Al principi, el primer any, la primera edició, jo veia que els nois i noies no sabien com manegar les dades. Agafaven un gràfic d'un diari, però dèiem, no, aneu a les fonts primàries i no sabien analitzar-les. I he vist que en 3 anys aquests instituts se'ls ha format d'una manera, gràcies a que també hi ha dades obertes, que les poden descarregar, ja saben el que és un CCB. Vull dir, i això és importantíssim, crec, perquè seran al final els que podran interpretar les dades i els que sabran fer coses, no? Molt important l'educació, i sobretot en gènere. No ens oblidem d'aquesta part. Doncs crec que no hi ha més preguntes. És a dir, que ara... una qüestió per poner resumen a estos comentarios últimos que estamos haciendo. Un dato, datos no abiertos no son datos fiables. Una administración que ofrece un dato, pero no permite el acceso a otros datos que podamos cruzar con ese dato, nos está ocultando información casi seguro. Por tanto, de una manera resumida, si no hay dato abierto, no hay transparencia, aunque haya datos. Bona frase per acabar el debat. Totalment d'acord. Ara passarem a la cloenda a la directora general de Transparència i Dades Obertes, molt responsable, la Núria Espuny, de tot el que està passant aquí, igual que tot l'equip de Govern Obert, que em consta que són uns que creuen moltíssim en la seva feina i en els últims anys s'estan obrint moltíssimes dades, gràcies a aquesta passió que hi posen, i jo soc molt fan d'ells, i donarem per acabada quan la Núria Espuny faci la cloenda d'aquest acte. Moltíssimes gràcies a totes. Estàvem donant pas a la Núria Espuny. No sé si l'hem perduda. Bueno, esperem un minutet perquè em sembla que Núria has d'activar la càmera. No? Perquè no, t'han d'activar la càmera des de... No sé si ens escoltes. Sí. Ara sí. T'havíem perdut momentàniament. Bueno, coses que sempre passen en el Zoom. Coses del directo. Sí? Sí, perfecte. Hi estic? Sí. Doncs, bueno, primer de tot, Eli, moltes gràcies per fer la presentació i la coordinació del projecte, i si realment des de la Direcció General vivim amb moltíssima passió aquest tema de l'obertura de dades i específicament la de gènere. No? Bé, primer de tot, jo vull reiterar el meu agraïment a tots i a totes per la vostra assistència i sobretot a les ponents per ajudar amb aquest llibre hagi estat possible, no? I perquè cada una de vosaltres doncs, ha portat una mirada diferent i complementària sobre la contribució de les dades obertes a la lluita per la igualtat de gènere. A mi personalment i professionalment, aquest llibre, ja heu dit, em feia moltíssima il·lusió poder-lo elaborar i publicar. Primer perquè crec molt necessari totes les eines i projectes que puguin ajudar a visualitzar i a lluitar contra la desigualtat de gènere. I en segon lloc perquè, com dic, sempre uneix dues de les meves passions, no? En aquest cas com a feminista i com a data l'obert declarada que sóc. I també agrair i aplaudir totes les iniciatives i projectes les que esteu involucrades i que avui heu fet esment i que penso que ajuden moltíssim amb aquesta lluita. No? Comentar-vos també que crec que el nombre d'inscrits en aquest acte, 167 persones, doncs confirma l'interès per la temàtica i reafirma la nostra voluntat de seguir treballant de valent per la igualtat de gènere i de buscar noves solucions als problemes que arrosseguem, no? Com violència masclista, desigualtat salarial laboral, manca de visibilitat, molt important, conciliació, malauradament una llarga llista. No? I des de la Secretaria de Govern Obert i Transparència, i en particular des de la Direcció General de Transparència i Dades Obertes, doncs sabem d'aquest interès i necessitat i, de fet, estem treballant des del primer dia per aprofitar les potencialitats que tenim amb les dades obertes, no? Amb la informació transparent per avançar en la igualtat de gènere, aquesta importància que ara ens apuntava a la cloenda, diguem, a l'Àngeles. No? I parlant de dades i d'interès sobre la matèria,
fer un petit comentari, no? De que el total d'assistents, del total d'assistents d'avui, aquí a la presentació del llibre, el 75% som dones, de la gent dels que s'han apuntat a seguir la sessió, no? Això és un indicador més sobre el fet que encara ens queda molta feina per fer i que el tema gènere es veu que no amoïna per igual els dos sexes, que es visualitza una mica com encara allò de les dones, no? Bé, tornant a l'acte d'avui, crec que aquest llibre és un testimoni coral del potencial que tenen les dades obertes per afavorir la dimensió de gènere. És una foto feta a finals d'aquest any 2020, un any molt complicat, un any marcat per la Covid i per la crisi que se'n deriva i se'n derivarà encara més. La Covid ha estat i serà, no?, un impacte molt fort que fa més evident el que ja coneixíem, que les desigualtats romanen, que les crisis afecten més a les dones, que la tasca per reconduir aquests dèficits és molt gran, però que també podem ajudar a trobar noves solucions per assolir la igualtat de gènere i que les dades, les evidències, han de formar part d'aquestes solucions, com molt bé s'ha anat apuntant durant tota la jornada, no? També hem volgut obrir aquest llibre al debat sobre la intel·ligència artificial, no? Perquè ens sembla primordial, perquè pensem que cal legislar sobre els algoritmes de forma que es dissenyi una intel·ligència artificial segura i confiable basada en els principis de transparència, de responsabilitat i sense biaixos de gènere, no? Un problema que, com ja ens ha apuntat també específicament la Marta Ruiz i la Carme Torra, doncs ja el tenim aquí, no? Ja sigui per l'algoritme o per les dades, no? I ara, al respecte al biaix de les dades, anava pensant que em ve al cap un llibre que s'anomena La dona invisible, que explica molt bé aquest fet, no? Interessant. Doncs tornant al nostre llibre, és un dels projectes que, com comentava a l'inici, és amb el qual des de la Direcció General volem aportar el nostre petit granet de sorra en aquesta enorme lluita, no?, contra la desigualtat de gènere. I voldria aprofitar per fer esment d'altres petits granets de sorra que estem anant posant, no? Dir-vos que treballem cada dia amb els departaments de la Generalitat per obrir totes les dades que siguin possibles, desgregades per sexe, perquè sabem que aquesta és una de les mancances més grans i més necessàries, tal com apuntava la Renata, i perquè entenem, a més, que només amb les dades representatives de tota la societat, no només d'un 50%, és quan podem prendre realment decisions polítiques amb fonament científic, basat en dades objectives i certes, no? I, bueno, aquestes dades, com sabeu, les podeu trobar al portal de dades obertes de la Generalitat. Afegir també que hem dut a terme un estudi recentment que vam presentar el març passat, just abans del confinament, per detectar els indicadors que ens serien útils per facilitar i millorar la implementació de polítiques de gènere a les administracions públiques. Des de l'àmbit laboral, tema pobresa energètica, cures, àmbit de salut, entre d'altres, no? I que ja disposem, arrel d'aquest estudi, d'una llista de dades que creiem necessàries obrir per obtenir aquests indicadors rellevants i que estem treballant per prioritzar la seva obertura, no? També dir-vos que aquesta feina la volem fer no només a nivell local, sinó a nivell internacional. Col·laborem des de fa més d'un any amb l'Open Data Charter, que és una organització internacional que plega més de 100 governs per establir consensos i criteris comuns sobre com obrir totes les dades i en particular les relatives en gènere, no? Ajuda a tenir estàndards per poder comptabilitzar d'igual forma les coses. Bé, perdoneu, sembla que hi ha hagut una fallada amb la connexió, disculpeu. Res, estava dient que era molt necessari, no? Tot el que sigui impulsar, ajudar a tenir estàndards per poder comptabilitzar d'igual forma les coses, no? els indicadors, no? Una d'aquestes grans mancances, els estàndards, tal com comentava abans una de les nostres ponents, l'Àngeles, no? I, de fet, no em vull allargar gaire més, només acabo dient-vos que ja es pot descarregar el llibre a la nostra web de la Generalitat, al govern obert, gencat.cat, el llibre amb la versió catalana, amb la versió castellana i amb la versió anglesa, i que també el podeu tenir en paper, que també us indicarem com el podeu aconseguir. I res, que ho esperem que us agradi, que sigui útil i que sigui una gran eina per a la reflexió i un instrument més de suport per promoure la igualtat de gènere. Moltíssimes gràcies a tots.